Jo crec que per damunt de tot és l'emoció, vull dir, realment que plogui, com cada any, que hi hagi centenars de persones aquí a la plaça Major esperant amb paraigües aquest moment, jo només pot fer que inflar-me, sentir-me satisfet i això és riquesa, això és riquesa. Pobresa seran les altres coses, però em fa sentir molt, molt ric, molt acompanyat plenament. I realment crec que és el que necessito jo, necessita la pastisseria, tant la meva com la pastisseria en general, el que necessito Olot i el que necessita qualsevol persona amb sentiments i sensacions, que és un moment per poder compartir, per poder donar, per poder rebre, per poder intercanviar a canvi de res. I evidentment doncs, un descans magnífic, són dies i dies de moltes hores de feina, la Pasqua és l'època de l'any en què tenim més feina, juntament amb Nadal, i poder fer això doncs és una descarregada d'adrenalina, moment de compartir, de regalar i tanta xocolata, només pot ser que alegria personificada. El simbolisme del cavall de Troia. Quan va sortir l'idea del cavall de Troia va ser això fa cosa de 7-8 mesos, em vaig adonar doncs, una mica, em vaig adonar com si no ho sabéssim, no? Un moment en el qual hi ha una forta crisi, d'un sistema que no ens acaba d'acompanyar prou, que hi ha molta repercussió social i que hi ha moltes lluites. I vaig pensar doncs, que això havia de ser un altaveu de totes aquestes lluites, totes aquestes reivindicacions, totes aquestes necessitats que tenim com a societat. I vaig dir, doncs, guita, aquesta és la meva, fem un cavall de Troia que totes les lluites i totes les voluntats i necessitats que tinguin totes les persones d'Olot, de la comarca i del país, puguin sortir representades a partir d'aquí. El cavall de Troia porta el missatge de totes les necessitats que tenim, com a persones, com a individus, com a poble i com a país. Troia és l'expressió popular de les necessitats que tenim com a individus, com a cultura i com a poble. Hem aconseguit fer una mona molt participativa, en el qual tothom ha pogut aportar doncs el seu missatge, la seva voluntat, i ha pogut transmetre una mica quina era la seva necessitat. I a partir d'aquí, doncs, ostres, encara molt millor, perquè molta més gent és partícipa del projecte. Sí, aquest és el primer any que hem fet una cosa així. Vull dir, cada any hi van havent coses noves. Ja, aquest any ja no ha sigut directament en Tortell, sinó que ha sigut un correu amagat dins de Tortell, perquè, clar, cada any és més gran. I llavors no sé, realment ja no sé on és el sostre o on és el límit, perquè cada any ens anem superant. A partir d'aquí veurem, no? Però encara queden 364 dies per la següent trencada.